Parlar de projecte, perquè en Tomeu, català, li diu es projecte. Parlar de projecte home és parlar d'amor. Parlar de projecte és parlar de vida. És parlar de condició humana. Perquè aquesta terrible loteria en la que tothom, d'aquí de qualsevol part del món pot caure dins una addicció, i no parlo únicament d'addiccions substàncies, avui en dia podem parlar d'addiccions sense substàncies, internet, videojocs, que vos he d'anar a contar que no sabíeu, veritat? Tot això jo crec que suposa que ha d'existir una entitat extraordinària com és Projecte Home, però sobretot és una entitat que la conformen persones. No només és qui ve a demanar suport, sinó les persones que són capaces d'entregar el batet del seu cop per dir tranquil, se'n pot sortir i jo t'ajudaré. Però mireu una cosa, s'han de voler deixar ajudar. I a més, dic una cosa que és, sí, ho diré, cabdal. No només és la persona que pateix addicció, tot el seu entorn s'ha d'implicar. I jo crec que l'equip de projecte, ja d'un més de 30 anys, tinguem molt clar que això és clau, que tot l'entorn, que les persones que ho pateixen, realment, la família, els amics, s'hi han de posar fort, se'n pot sortir. Jo no puc més que agrair, a més, el projecte quan he estat vinculat com a persona que a un moment donat vaig voler col·laborar amb ells. Record, era 2010, vaig muntar un espectacle d'aquests que a mi m'agrada fer de màgia emocional i record en Tomeu Català i en Juanma Celsia quan varen fer a l'Auditori del Cudi un espectacle que se va emetre per la televisió pública i que va venir molta gent per donar suport a aquesta entitat. Vaig muntar un espectacle de 2 hores, improvisat, on no parlàvem de poders i misteris, on parlàvem del poder que té cada un, i jugàvem, ho varen convertir en un espai lúdic, on les persones jugaven a descobrir què tens dins el teu coret, per intentar fer passes junts i compartir una altra paraula que en Tomeu Català coneix molt bé, i en Jesús, i tot l'equip, evidentment, perquè sou molts ja, no? Acabo dient una cosa. Crec que tota la gent que coneix projecte desitja el mateix que jo. Projecte per 30 i molt més anys més. Pels anys que sigui necessari, tant de bo no fos necessari, veritat, però ho és. I mentre ho sigui, sense cap dubte, el projecte ha d'existir. I ha de ser, i li hem de donar tot el suport. Jo ho vaig intentar fer des de la meva modèstia, i tot aquell espectacle era dedicat per Projecte Home. Estic molt content de veure la nova seu, de veure la seva gent, i sobretot estic molt content de que celebreu cada any, un any més, en positiu, per molta de gent. Enhorabona, projecte.